Reis d'Espanya han visitat este dimecres 14 de gener a València, al Centre del Carme de Cultura Contemporània, l'exposició de les províncies per celebrar el 160 aniversari del diari. La transformació de València 1866-2026. La mostra commemora la relació del diari amb el cap i casal per mitjà d'un total de 30 fites de la història de la ciutat, comptades a través de portades i articles d'aquesta casa. Ses Majestats han visitat el Centre del Carme de Cultura Contemporània per gaudir de tots i cadascun dels episodis explicats a través de les il·lustracions que els acompanyen. Un passeig per la història de la ciutat des de 1866, on han recordat al costat de les autoritats valencianes com l'alcaldessa Català o el president Pérez Llorca, la història que ha marcat a València tal com la coneixem en l'actualitat. Es tracta de la primera visita per part de Reis a la comunitat aquest 2026, una regió que l'últim any van visitar amb freqüència perquè Ses Majestats sempre han mostrat interès personal a veure com evoluciona la reconstrucció de la província després de la tràgica dana del 29 d'octubre de 2024. De vesprada han visitat la Facultat de Belles Arts de València per veure el projecte Salvem les fotos, recuperar les memòries de la Universitat Politècnica de València a la Facultat de Belles Arts.